4 segons. Ha de llançar Radosevic, no hi entra, rebot, ara recupera Tomasevic. Quin rebot, encara amb Andreu. Atenció que hi ha tangana, hi ha Sarau. Ha d'intervenir Nikola Mustav. La cosa que s'escalfa. Vegin Andreu i Tomasevic. I els àrbitres que no saben què fer. Vaja, per un moment això ha semblat un sarau de l'NBA. Només hagués faltat per aquí Charles Barkley o Dennis Rodman repartint galetes. Aquesta ha estat l'acció. Tomasevic que empeny Andreu, li dona aquest cop. Andreu li fuma aquesta empenta. Intervé Chubrilo, vegin la clau que li fa de lluita lliure de catch. Mustav a Chubrilo. I aviam què és el que xiulen els àrbitres. La cinquena creiem que de Nikola ha estat. De l'11. De l'11 del Barça, que és Nikola. I després pot haver-hi una falta doble entre Andreu i Tomasevic, però em sembla que això ja no passarà. Doncs Mustav i Drobnjak exclosos. Drobnjak i Mustav, aquí els veuen, camí del vestidor. I ara llançarà dos tirs lliures Tomasevic, quedant 21 segons i 4 dècimes. Amb el partit empatat a 84. Vaja, per si no tenia prous ingredients d'aquest partit, l'han acabat, millor dit, de salpebrar Andreu i Tomasevic. Vegin després com s'encara. Però vaja, és que no hi havia ni un centímetre de distància entre tots dos quan s'han posat cara a cara. I aquí és quan comencen els incidents. Li donen un cop a Andreu, intervé Mustav. Aquí. Ara el cop de Chubrilo, que és el que hauria d'haver anat cap al vestidor. Com l'agafa pel coll Mustav. I aviam a Drobnjak, intervé immediatament Marcelo Nikola com un valent. Doncs ha estat valentíssim Nikola perquè interposar-se a l'intent aquí, suposem que d'agressió de Drobnjak cap a Mustav. Drobnjak, que és una mena de Mike Tyson a la Iugoslava,